Aquesta Fender que tinc entre mans és segurament una de les guitarres més imitades del món. Quan va néixer, a l'any 1950, no va tenir un gran èxit. Però el seu inventor, que es deia Clarence Leonidas Fender, conegut com Leo Fender, creia en ella. Creia en ella i la va mantenir al mercat fins que el seu ús es va popularitzar gràcies a molts altres, entre molts altres, a Jimi Hendrix i Eric Clapton. La seva forma és revolucionària i tal com es pot apreciar d'un disseny ergonòmic aconseguit, doncs s'adapta molt bé al cos i a les mans del guitarrista. I també per la seva situació de l'endoll del jack i dels seus potenciòmetres, és de còmode maneig i és força multivalent. Aquesta, que repeteixo, tinc entre mans, aquesta guitarra, és el model Stratocaster sèrie American Standard. No necessita pila, té 22 trasts i pesa 3 kg 300 grams. Amb ella tocaré el blues d'aquesta setmana que he titulat Blues Veloç amb Claxon, títol descriptiu que espero que entengueu per què. Que tingueu un bon cap de setmana i bona salut. Adeu. Thank you.